Doncs la motivació va venir des del Departament de Comunicació, la Pilar Rodríguez, del nostre institut, que ens va comentar que hi havia una celebració, que era la Festa de la Ciència, i que havíem d'organitzar una activitat innovadora amb l'oportunitat de fer-la des de zero. Els passos que vam haver de fer per poder dur a terme aquesta activitat, el primer de tots va ser pensar què és el que volíem transmetre i quins continguts volíem donar als nens i nenes. I donant-hi moltes voltes vam arribar a la conclusió que volíem transmetre 3 continguts principals. Primer de tot, què és un arbre filogenètic, que això ho resolíem amb la metàfora de l'arbre de la vida. Després, la diferent diversitat dins el món eucariota, dins el món dels animals també, que hi ha molta quantitat d'espècies que no coneixem i que ens agradaria que la resta de públic no especialitzat pogués conèixer. I finalment, com estudiem nosaltres aquesta diversitat, com la classifiquem, que això ho resolem a través de l'ADN. I fèiem diferents jocs, diferents pistes a través de formes geomètriques per poder representar l'ADN i que l'entenguessin. Amb aquest joc el que volem transmetre també és que som un equip interdisciplinar i també internacional i volem plasmar una miqueta la feina que fa cadascú en el seu dia a dia, en el seu grup de recerca i doncs aquest joc és un recull per exemple, de diverses maneres d'entendre una espècie o de classificar-la en un arbre filogenètic i intentem plasmar el coneixement de cadascú d'una manera dinàmica, diguéssim. Aquest era el primer pas. El segon pas va ser, d'acord, ja sabem què és el que volem transmetre, ara com ho podem fer? A partir d'aquí vam començar a donar-hi 1000 voltes, un brainstorming que va durar dies i dies i van sortir idees des de fer coses magnètiques, jocs de cartes i al final ens vam quedar amb la idea dels room escapes, de puzzles, d'enigmes, d'aquest punt de misteri que sabem que enganxa molt, que a tots nosaltres ens agrada molt i per tant enteníem que als nens i nenes i a la gent que jugués també els agradaria. Pel públic Diana, en un moment inicial vam pensar que seria per nens i nenes i famílies d'entre 8 i 16 anys, però vam veure la versatilitat que podia adquirir. Vam decidir que aquest joc podia ser apte tant per persones especialitzades com no especialitzades, de totes les edats. A mí me ha encantado ver los niños jugando este juego con los padres, con la familia entera, intentando resolver cada paso y con muchas emociones y con mucha energia. Aquesta activitat ha estat un esforç, com bé han anat explicant els companys, col·lectiu dels estudiants del centre i la veritat és que considero que ha estat un èxit perquè hem aconseguit, per una banda, explicar uns conceptes, unes idees que són complexes, que són difícils, d'una manera molt efectiva i, a més, generar molta cohesió interna al centre. Realment, la gran recompensa no només va ser el poder treballar en equip i tenir o donar més cohesió a diferents grups de recerca, sinó veure els nens passar-s'ho bé. I després, 4 o 5 mesos després, de forma inesperada, vam conèixer que hi havia aquest premi de divulgació que donava el Pentàgon de la UPF i vam decidir, totalment a contrarrellotge, presentar-nos i mira, va sortir tot bé. O sigui que, mira, a més, un altre reconeixement més institucional de cara a la nostra tasca.